Buen día, amigues y amics de Compromís. Así estem en el Parlamento Europeo, en Bruselas, en el vostre Parlament. Ya sabeu que la semana pasada llegué sesión parlamentaria, sesión plenaria al Parlamento de Estrasburg. Y allá el nostre grupo, els Verds, Alianza Lliure Europea, va a demanar la comparecencia del primer ministro danés para que explicara davant del Parlamento esas mesures terribles que el seu govern ha pres contra els demandants d'asil, contra els refugiats. Ja sabeu que n'hi ha dos mesures extremadament polèmiques, extremadament, des del nostre punt de vista, antihumanes. La primera, la de confiscar els béns als refugiats, aquells que demanen refugi i asil, i la segona, la de dificultar el reagrupament familiar. Això va contra totes les normes internacionals d'asil i és un absolut atemptat contra els drets fonamentals. Doncs bé, no tinguérem sort, perquè tant el Partit Popular com el Partit Socialista decidiren que no calia que es fera aquesta compareixença. I és curiós recordar com sí que es va fer compareixer així al Parlament Europeu al president grec Tsipras per la seva postura contrària a rebre aquests rescats financers, que ja sabem que són rescats que el que fan realment és fer patir molt al poble. I Tsipras va ser fins i tot humiliat així en aquest Parlament Europeu. I en canvi, aquells que prenen aquestes decisions tan en contra dels drets fonamentals, de les línies fonamentals de la Unió Europea, ni tan sols se'ls demana que vinguin. Com a mínim aconseguirem que esta setmana, fa dos dies, així a Brussel·les, en la Comissió de Llibertats i Drets Fonamentals, tinguin que compareixer dos ministres danesos, el ministre d'Afers Estrangers i el ministre d'Immigració. El debat no va ser excessivament productiu, els dos ministres van defensar les mesures, van dir que eren legals i a més van intentar llançar balons fora. Hi hagué moments de discussió, fins i tot bronca, però la veritat és que no traguérem res en clar perquè aquesta gent, com dic, va, com diuen, fugir d'estudi, no va centrar-se en les preguntes que li estaven fent allà. Per tant, una notícia molt negativa, mals vents en esta Europa, mala direcció la que fa temps que hem pres i esta no és l'Europa que volíem. Recordeu que utilitzàvem durant la campanya aquell eslògan d'Europa sí, però no així. Ens ratifiquem, esta no és l'Europa que volem, però no anem a renunciar a utilitzar aquestes estructures, el Parlament, la Comissió, per a defendre una Europa al servei d'aquells que més ho necessiten i també, naturalment, al servei dels refugiats i els demandants d'asili que estan sent tractats d'una forma absolutament impresentable. I caldria recordar que no fa tant milions d'europeus vagaven pel món buscant precisament això, un refugi i una terra segura. Això que demanaven i que ara Europa no vol donar a la resta del món. Continuarem treballant per canviar aquesta direcció, així en el Parlament Europeu, amb la vostra energia, amb la vostra força i amb el vostre suport, amigues i amics de Compromís.